En aquest vídeo veureu 10 consells per gravar un bon vídeo de la vostra app. El primer que cal tenir present és que esteu començant a crear una marca. Té un nom, té un logo, per tant, en tot moment que sigui visible, que se senti, que s'escolti bé, que la gent tingui referència, que quan acaba aquell vídeo recorda el nom de l'app. Us heu de fer una pregunta. Què aporta la vostra app a la humanitat? Sí, sí, ho dic així. Què aporta la vostra app? Hi ha milions d'apps al market, de molts tipus. Segurament algunes que s'assemblen molt a la vostra que n'hi heu arribat a trobar. Per tant, per què un usuari hauria de triar la vostra app? Per què? Per què? Quina millora aporta la vostra app a una cosa que ja existeix? Mireu, hi ha aquest problema i la nostra app el resol així. Perquè si dieu coses que ja fan totes les apps, no és que la nostra app et pots loginar, et pots crear un perfil, perfecte, això ja ho fan totes. No és que té uns menús molt bonics, és que ens és igual. Què fa la vostra app que no fa una altra? El famós target. A qui va aquesta app? És per nens? És per joves? És per gent més gran? Per avis? Per homes? Per dones? Per gent d'aquest país? Per un altre país? Per una classe social? I una cosa molt important. Vosaltres no sou el target. Tens la teva joguina, el teu fill, la teva creació. Bueno, i ara què? I ara com la dones a conèixer el món? Com ho expliques? Segur que em direu la majoria per l'Insta. Depèn. Depèn. No feu una descripció tècnica de la vostra app, per favor. No interessa a ningú. Bé, a 4 informàtics. Quan aneu a comprar uns pantalons i us agraden, pregunteu al de la botiga i com els han fet, amb quina màquina. Oi que no? La gent no vol saber si està feta amb App Inventor. Vol que li digueu, mireu, aquesta app, si la descarregues o la compres, salvaràs el planeta. Volen saber què compraran. És molt important que l'ensenyeu a gent que no sigui fan vostre. Els pares i familiars serveixen poc. Ai, nen o nena, que bé, que bonic aquest vídeo. Està molt bé, us puja l'ego, però no serveix. Per tant, ensenyeu a gent que no us coneix. I després li pregunteu. La gent es queda amb 2-3 missatges, no 20. Et dirà, mira, doncs és una app que fa això i resol això. I m'ha agradat molt que tingui això. I prou. En canvi, els familiars i amics et diuen allò que vols sentir. I no ens ajuda perquè el mercat és molt més dur que els vostres amics i familiars. Per últim, 4 consells de com gravar un bon vídeo. Wow. Un vídeo fet casolà, com el que estic fent jo. La il·luminació. O sigui, no estigueu en una habitació fosca, amb un contrallum. Heu de tenir la llum a la cara. Jo tinc una finestra aquí davant que em dona llum a la cara, per tant és un foco natural. Val? Si em posés d'esquena, tindria ombra. Claríssim, però passa sempre. El segon és el fons. Avui m'he triat unes guitarres perquè era un vídeo, doncs, bueno, així més informal. És un fons net, no hi ha roba penjada, no hi ha brutícia, no hi ha algú passant, no hi ha elements que distorsionen, és un fons pla. Podria ser completament blanc, però és un fons que no s'ha mogut en tota l'estona i no molesta. Aquest és el secret. L'enquadrament. Mireu, hi ha una norma que es diu dels terços, val? Que aquí us dibuixo unes línies, aquí a la pantalla. Aquestes línies, l'encreuament, la intersecció de les línies, són els punts forts d'una imatge. Val? Jo estic en un dels terços. Podria estar aquí o aquí. Val? Això no és un bon enquadrament. Hi ha massa aire aquí dalt, val? I centrat, si mireu a càmera, pot estar bé, però és molt millor decantar una mica i mirar cap a l'altre costat. És com un format més entrevista. Ja sé que això us costarà. No feu un vídeo vertical. Per l'Insta és collonut. Feu-lo horitzontal, perquè d'aquest vídeo, fixeu-vos que ara jo el puc convertir en vertical. Però si és al revés, no puc. Per tant, graveu en horitzontal, que és format YouTube i la majoria de xarxes, les pantalles dels ordinadors tenen aquesta proporció, i quan es vegi en vídeo podeu fer una versió de vertical per l'Insta des d'un horitzontal. El so és molt recomanable que sigui amb un micro. Val? Jo ara no en porto, passa que tinc bona veu i estic a un pam del telèfon, de la càmera. Però si em poso aquí darrere, ja comença a ser un so diferent. Per tant, la proximitat que tenim nosaltres parlant d'un micro és molt important perquè agafi
un so més bonic. Una altra opció, si voleu estar lluny de càmera, que no és molt recomanable perquè és menys creïble, ha de semblar una conversa al vídeo, us podeu posar un micro, perdó, un mòbil, gravant àudio dins d'una butxaca o amagat en algun punt, o aquí podria haver-hi un company amb un micro, diguéssim, de mòbil, si voleu, encarat a mi. La imatge bona seria la que esteu veient, però l'àudio seria el d'aquest i després ho munteu conjuntament. És important també, ja ho sabeu, el llenguatge corporal, val? O sigui, les mans les heu d'utilitzar, val? Heu de gesticular, heu de fer coses, transmeten molt les mans. Si dieu atenció, és molt diferent fer atenció que fer atenció. No llegiu ni un paper, ni un res. Jo tinc un mini guió, tinc 4 frases aquí apuntades a davant que de tant en tant vaig mirant. I amb els talls sembla que no llegeixi. Però llegir és fatal, és fatal. Ja sabeu què és la vostra app, ja sabeu com funciona, què aporta, què té. Us ho creieu? Per tant, expliqueu. És una conversa amb una altra. Decidiu, sobretot, qui surt i qui no surt al vídeo. Mireu, el meu consell, que potser no agradarà, és que surti qui sàpiga parlar i qui sàpiga actuar. Podeu sortir en diferents moments, una parella, però 5 persones a plano, si ara fóssim 5, seria estrany. I n'hi ha un altre que ja ha fet més feina tècnica, un altre que ha fet més de màrqueting, un altre que farà la presentació el dia que ho presenteu davant d'un client o d'un inversor o qui sigui, però en el vídeo que surti més o menys qui tingui més gràcia. No sortiu 5 alhora, perquè això és molt, molt escolar i estem parlant d'entorn professional. Les keynotes i presentacions des d'Apple a moltes, surt una persona, màxim 2, no surten 6. Bueno, per acabar, que tingueu molta sort, molt ànim a fer aquesta feina. És un moment important per poder fer vídeos a casa. No tenim més remei, per tant, aprofiteu, treballeu i proveu de millorar, perquè saber fer vídeos mai us sobrarà. Vinga, sort!